Em surt un desconegut i em diu benvingut a totes, aixeca't el braç. Això és un home i s'ha de per què? En realitat, aquesta moda va sortir fa 10 anys, o 15 anys. Todos pillaos. Pintat a l'abast de la FIA, tu. Hay una estatua del cacique bueno. El 20%, el 5%, el 3%. Què collons és? Sí, sí, Van veure que dono, però jo continuo allí les mateixes primeres i van... Si tens de veure fins que no s'acabi de una pàgina llarga, perquè està en lletra petita. Bueno, amics i amigues, benvinguts. Si estiguéssim a França, us diria chers camarada. Ja sabeu que aquella gent parlen així. Així i tot aquí, la paraula camarada s'ha vingut amb molta desgràcia. Després de la Guerra Civil va ser molt... Però jo m'agradaria reivindicar-la, perquè també és molt maca i a més no té declinació de gènere, el qual és important. I per tant, quan es diu camarades, s'inclou. Camarado i camarada. Així que el farem servir. Jo a partir d'ara el faré servir més, ara dono l'explicació perquè tothom ho sàpiga, que no va d'un partit polític, sinó d'una altra, de la camaraderia d'una altra cosa, no? Tots sabem quina festa celebrem avui, encara que el solstici sigui el dia 21, ho fem avui per motius electorals, més que res, la Junta Electoral Central no li podeixi prohibir el sopar. Ho farem avui, abans que ens ho prohibeixi. Hem convidat, en aquest acte, hem convidat a molta gent. No són gaires, ja comptàvem això, inclús jo pensava que menys, però bueno, ha anat molt bé. I han estat a punt de venir dues persones amb unes característiques especials que jo penso que és important que entenguem que això és bo. Hi havia una persona que era deista i una persona que era protestant. El protestant viu a Lleida i ha dit que resulta molt complicat baixar de Lleida i sobretot tornar al vespre. I l'altre se m'ha encostipat avui. M'ha telefonat dient-me que s'acabava d'agafar una lipàndria horrible, que estava en febre i que se n'anava. Qui? El deista? El deista, sí. Està clar que se l'ha castigat. En tot cas, el que vull ressaltar és que m'agradaria que si continuem amb això i instituïm una tradició de fer aquest sopar és un sopar omnicomprensiu de la gent, tant de la gent atea com de la gent creient. De la gent no creient i de la gent creient, perquè estem celebrant un solstici, que és una festa comuna de tots els éssers humans. I per tant, aquí jo penso que hauríem d'entendre que aquest sopar, que avui comencem la tradició, vam fer el de l'estiu, però ja va ser una cosa una miqueta així, a unya de cavall, no va quedar massa clar. Jo penso que avui sí que ha quedat clar que era el sopar del solstici i en farem 2 a l'any, a l'estiu i a l'hivern. Si ens cansem només en farem un, el d'hivern, que sempre és el més important. Aleshores, nosaltres com a ateus estem fent un treball que consisteix en intentar que els nostres conciutadans puguin exercir el dret a pensar, cosa que no és fàcil. I avui fem una miqueta de gresca, però el nostre país, entre molts altres, està molt lluny de ser un país laic, un estat laic, ho sabem tots. I ens hem de posar en marxa per aconseguir-ho. En la revista d'aquesta setmana, d'aquest trimestre, perdó, setmana, que quina il·lusió. En la revista d'aquest trimestre hi surt un article del Francesc sobre aquest tema
I jo també faig alguna petita referència, em sembla que és en l'editorial. Però bé, en tot cas, ja veureu que hi ha unes quantes referències a la qüestió aquesta de la laïcitat i de com nosaltres podem treballar per la laïcitat encara que sembli impossible en aquest país. Tenim bastantes idees per tirar endavant, però no tenim voluntaris. Per tant, jo faig una crida al voluntariado, a que la gent es posi a pencar una mica. No fa falta molt, però una miqueta per ajudar. No es pot veure encara, acaba, hòstia! N'expulsaré del sopar. Ja s'ha atragantat. Els que no són creients és que no tenen cap problema. No fan cas. Darrerament... Silenci! Silenci, cony! Darrerament... Ja sabeu que durant la crisi va haver-hi una caiguda d'interès pel tema del baterisme i ara jo darrerament he notat que hi ha una certa frenada d'aquesta desídia, hi ha un cert interès que va fer progressar. Més gent s'acosta a nosaltres i per tant jo penso que és el moment de començar a intentar fer nous socis perquè no anem gaire bé d'aquí, perquè si no augmentem els ingressos no tenim capacitat per fer coses, no hi ha capacitat. Si tot funciona bé, l'any 2019 celebrarem els 25 anys de la fundació de l'associació que vam fundar el Joan, la Montse i jo l'any 94 i farà ara 25 anys. Així doncs dedicarem el 2018 a preparar aquest aniversari. En els nostres estatuts consta que la data de la fundació és el solstici d'hivern de 1994. Hi ha la tradició dels solsticis per nosaltres és important. Vull anunciar una cosa finalment que s'ha de fer una altra feina més important que és engegar la recerca d'un nou president i una nova junta. Jo ja cada vegada tinc menys capacitat de treball, estic bastant cansat, estic molt despistat, no sé si és l'Alzheimer o ja és de naixement, és de naixement, i per tant cada vegada em costa més fer les coses. Doncs d'aquí abans del 2020, coincidint amb el 5è aniversari, seria el moment de donar un tomb. Aquesta porta no és una porta molt catòlica. I també el fet d'intentar modificar una miqueta la Junta aportaria nova gent amb noves idees que també es podrien portar a la pràctica. Per tant, doncs jo aixequem la copa perquè l'associació tingui un gran futur i que els nostres conciutadans, un cop puguin abandonar la presó ideològica que es troba en els seus serveis cercats per les religions, també tinguin un bon futur. Salut! A la presó hi ha una molt catòlica, Salut, camarades! I diu que li han de rebaixar la pena perquè és molt El cafè és el moment de demanar. a mi no m'ha de rebaixar la pena perquè jo reso cada dia, Si algú vol un cafè és el moment de demanar-lo, que després ja no es podrà, Solo! 1, 2, 3. No hi ha res més. 4. Jo tallat. Tallat. 2. 4 tallats. Dic 4 cafès sols. 2 tallats. Algo més? No m'ha callat la que t'ha calat. Tu havies demanat alguna cosa? No, cafè no s'hi sent hablar. Siempre admiro al que vaya al Zabalet. Yo voy a la comunidad de Córdoba. Y va a ir a donde voy, yo dime su año. Com la Boni.